Hola, molt bona tarda, com esteu? Ja sabeu que a mi m'agraden moltíssimes coses i una de les que m'agrada molt és l'esport. I ara m'he plantejat que vull ser la nova Simone Biles tarragonina. Fins ara no ho podria ser, però és que acaba de néixer el primer club de gimnàstica artística, no a Tarragona ciutat, no, sinó a la província de Tarragona. I estic aquí a l'Anella Mediterrània, que serà la seu d'aquest club que es posa en funcionament ja aquest mateix setembre. Estic aquí amb dues dones fantàstiques, la Consol, que és la presidenta d'aquest club, i la Montse, que és una mica la que assumirà les tasques de directora esportiva. Consol, dèiem que és el primer club de gimnàstica artística aquí a la província. D'on sorgeix aquesta idea, no? Per què ho heu fet? Realment hi ha un petit club també a la província, però és que està tocant a Barcelona, vull dir que estaria a Llinda, i realment ja fa molts anys que estem veient que hi ha molts nens o molts joves que tenen aquesta inquietud de poder provar la gimnàstica artística i s'han de desplaçar fins a la població més propera, que és Vilanova i la Geltrú, o sigui que han de fer cada dia pues, 45 minuts de cotxe d'anada i 45 minuts de tornada, amb el que suposa amb temps, amb risc i amb pressupost, perquè clar, és benzina i és molt complicat. I cada vegada tenim més nens que volen practicar aquest esport, nens i nenes, i vam pensar amb la Montse i dic, ostres, potser que ens apropem al territori, perquè realment és un esport que cada vegada va més a tot el món. Més en un any que ha sigut olímpic i que totes hem tingut a la ment a Simone Biles, Rebeca Andrade també, que ha sigut una miqueta la revelació, si anem cap aquí al territori espanyol, Raiz Zapata, que sempre ho peta amb el terra, no? Correcte. Han fet una molt bona actuació, tot l'equip espanyol, tant la masculina com la femenina, i bueno, pues és un impuls com per dir que Tarragona, que no ha tingut aquesta oportunitat d'aquest esport, poder-lo apropar a aquest territori. I tant, al final és cobrir una necessitat d'un esport que aquí encara no es podia practicar i donar una oferta més aquí a la ciutat i al territori en general, no? Correcte. És un esport que és molt polivalent. Pensa que, clar, a la gimnàstica artística masculina són 6 aparells i la gimnàstica artística femenina són 4 aparells. Clar, no té res a veure amb la gimnàstica rítmica, que també és molt coreogràfica, però que al final els elements més de dificultat física i de vols són més de l'artística, és molt espectacular, vull dir, tothom espera les Olimpiades per poder veure aquelles bestieses de salts i d'acrobàcies que fan, i és molt bonic. I a nivell personal, la majoria de gent que practica aquest esport és molt, molt, molt fidel, molt fidel. Crea molta addicció, vamos. Com definiries l'esport? Perquè al final sí que... No, quines aptituds o quines habilitats requereix, ja no només físicament, sinó mentalment, no? Que, de fet, la mateixa Simone Biles ha sigut molt vocal amb tot el tema de la salut mental i realment la gent l'admira tant per aquestes dues vessants, no? Bueno, la Simone Biles, la veritat és que ha fet un canvi en la gimnàstica des del meu punt de vista. Antigament, doncs, la gimnàstica es vivia molt física, moltes hores d'entrenament, molt constància, moltes repeticions, i ara s'ha vist que realment la part molt mental s'ha de tenir en compte. I nosaltres considerem com a club que aquesta part s'ha de tenir present. No només venen a fer esport, que evidentment la part saludable això estarà cobert, però la part mental on s'ha de respectar, perquè és un esport, no hem d'oblidar, que fan moltes acrobàcies de molta dificultat. Quan arriben a un nivell, l'exigència comença a incrementar. Aleshores, les pors apareixen. I les pors haurem de conviure amb elles i les haurem de, l'equip tècnic l'haurem de treballar. I per això tenim un equip brutal en aquestes instal·lacions per acompanyar els nens i nenes d'aquí que vulguin fer aquest esport. En certa manera és això, no? Que a vegades, vull dir, tu estàs preparadíssima per fer una acrobàcia, però que l'acabis fent o no depèn més de si tens aquesta por al cap o no la tens, no? Sí, sí, és un esport que requereix habilitat, equilibri, força física, estar molt concentrat i ser una miqueta, jo no dic cabra, però vamos, una miqueta sí, i no tenir por de res, de llançar-se al buit, no? Però clar, és una mica evolutiu, vull dir, mica en mica anem fent i després vas evolucionant, i clar, és el que diem, amb tots els clubs, igual farem a Tarragona, hi ha progressions, hi ha nens que arribaran fins on
puguin arribar o vulguin arribar i que diguin, no, no, és que jo vull competir o jo vull passar-m'ho bé, jo vull fer les coses, amb cadascú amb la seva evolució. Hi haurà altres nens que seran uns kamikazes i que en un any els tindràs ja en campionats de Catalunya. Vull dir, és així aquesta realitat, eh? Aleshores, clar, és un esport, a més, que és individual i d'equip, igual que si ho vist a les Olimpiades, tu competeixes per tu sol, perquè ets tu sol el que surts a pista i al final és un valor i unes capacitats perquè ets tu sol que estaràs allà amb un jutge que et vigilarà i t'has d'enfrontar tot. I després la teva puntuació també funciona en equip, vull dir que també si tu fas bé ajudes a que la teva companya també saps que li ajudaràs per poder fer un premi en equip, vull dir que és una cosa molt maca. I moltes vegades molts gimnastes diuen que la part personal és molt maca, però que moltes vegades gràcies a l'equip arriben on han d'arribar. Clar, l'equip també et dona aquest suport. I comentaves, no, tu dels nens i les nenes, la consola ha fet referència a això de, no, que hi haurà gent que sigui més amateur, gent més professional. No sé si aquesta és la idea que teniu com a club, no, que puguem venir gent pues, amb la intenció de competir i que després puguem venir gent com jo a fer quatre salts a veure com ens surten, no? Evidentment, és un club obert a tothom, o sigui, tothom té cabuda i tinguis el nivell que tinguis, les condicions que tinguin, seràs benvingut. És un esport que, com deia la Consol, mica en mica, quan tu vas practicant, vas adquirint aquestes habilitats i nosaltres t'acompanyem en tot aquest procés i tenim, ja et dic, la gran sort de que és un esport que no té edat. Uh-huh. Ho diem de veritat, eh? O sigui, que no tingui por la gent de dir, si jo no he fet mai aquest esport, ara que em ficaré amb aquesta edat, ha fet un barell, ja s'ha fet verticals, doncs sí, s'aconsegueix i gràcies amb els entrenadors i entrenadores que tenim, podreu aconseguir-ho. Tenim les diferents disciplines, bueno, els diferents aparells, no? No sé si en voleu destacar algun per la seva dificultat, perquè sigui el més accessible per tothom, el més demandat. Bueno, les acrobàcies, és el terra, el que diem, és un atractiu, perquè tots els nens i nenes és com que en algun moment de la seva pues, trajectòria, fins i tot si ara ens trobem, anem a algun parc o a algun lloc públic, veurem nens i nenes que van corrent, que van saltant, que van fent rodes, que van fent coses que de manera innata, hi ha gent que ho té innat i de gent que ho pot aprendre. No? El terra és una cosa, les acrobàcies és un element molt, molt demandat. El tema del potro també, vale? I les paral·leles i a la paret que més por dona és la barra. Home, a mi jo només veure-ho em fa moltíssima por. Són 10 centímetres i 5 de llarg i quan algú es puja ja a aquella alçada, doncs bueno, mica en mica per això, tal i com deia la Consol, fem moltes progressions, tenim molt material educatiu que donem aquella seguretat i confiança al nen o la nena o al jove doncs per tenir aquella capacitat de dir, bueno, jo tinc por, vale, comencem a ras de terra i mica en mica anem pujant. O sigui que tenim adaptacions de materials per assolir els objectius. A poc a poc. Per anar acabant, clar, ara hem de saber com ens podem apuntar, com podem venir aquí a fer l'aparell que ens vingui de gust, o tots, o el que sigui. Vale, nosaltres començarem al setembre a arrencar, segurament a mitjans de setembre, i estem engegant tothom. Sí que tenim un compte d'Instagram, allà podran anar a veure i veient doncs, les ofertes que tenim, els horaris, els preus, i poden fer la preinscripció ja, vale? Si no ho tenen clar, nosaltres el que fem és, bueno, pues, cap problema, pots vindre a provar i donem l'oportunitat doncs, a veure si aquest és el teu esport que tu vols, no? I doncs això, ens coneixeran doncs, arrel de les xarxes socials, en aquest cas Instagram i TikTok. Estem en aquells inicis, per donar a conèixer aquest esport. Doncs ja ho sabeu, si us interessa provar la gimnàstica artística, ara ja ho podeu fer aquí a Tarragona. Us acosteu aquí al Palau d'Esports i us trobareu la Consol, la Montse i a moltes companyes més que segur que us ajudaran i us donaran tots els consells que necessiteu. Jo potser m'animo a provar, tot i que sóc d'aquelles que els hi fa una mica de respecte. Però bueno, si us animeu, aquí us esperaran. Moltíssimes gràcies a la Consol, a la Montse i amb vosaltres. Ens veiem a la pròxima. Adeu, adeu.